Y ara estudiem número 12 de modificació de crèdit, que este és per a fer una neteja extraordinària d'Inmornal i obres de tanyineria que puguen estar vinculades. Entonces, això és per a contratar personal en la llista de... Sí. Això és per a la bolsa de treball. Ha venit a estar fet la bolsa de treball? Està, però que no està ordenat. Bueno, la gent que ha presentat el fet, però no està ordenat encara, però no ho tinc. Vale, entonces puja, la cantidad que vos dona és justeteta per no incomplir la regla del gasto i no incomplir l'objectiu d'estabilitat. Bé. Ah, perquè si incompliu, bon, ja que, clar, és que n'hi ha que reduir gasto, una altra partida no quedem igual. Entonces el total que ha pogut treure són 13.250. 13.000? A la fitxa d'ara, eh? Això no vol dir que no hi ha final d'any, tot el material de comptes, venia per ahir un remanentet. I ara 13.000 euros, José Vicente, això per a què n'hi ha? Pues però no res. Això que vull dir. Ja vas començar a començar dos persones, un mes i fora. Però quatre, dos mesos? Sí, tres. Ahí es paga tot, tornar a l'individualitat i tot. Perquè és una obra que la farien en l'apoyo de l'Ajuntament, els treballadors de la... Una execució per l'administració, que se suposa que tu tens mitjos i vas a cagar més per a reforçar els que tu ja tens. Què són les poques que vol treure de la línia? No, mira, això millor no haver pogut no aixecar de feina i estar allà ordenats per al cas que es queda. Ara, si ja està... Aquí la nota és el que hem parlat sempre, és a dir, tinguem diners i no podem disposar de diners. Això és impensable. I a més, paguen costos pel que calia. Perquè nosaltres no entreguem res i resulta que no podem gastar, i ja s'ho han gastat tot. El problema és que hi ha feines per a fer i hi ha gent parada que està passant. Jo feia més òpera, si n'hi ha quatre homes que treballen... Ja, ja, però només pots posar... Això és un pla d'empleo, eh? No, per això també ho crec que són feines que... Això és una feina que li fa falta fer a l'Ajuntament i la fa per l'execució per a l'administració. Però hi ha més feina que els 13.000 euros. Però això no pots agarrar-ho en criteris socials, sinó que has d'agarrar-ho en criteris de mèrit. Bueno, doncs, el total és això. Són 10.000 per al cost dels jornals i 3.250 per al cost de la zona social. Total serien 3.250 euros. I això digueu que són 4 persones, 2 mesos? No es començaran ja. No es començaran perquè això ha de publicar-se. Ja, però això dic jo, que ja m'ho anirem allà a setembre. Doncs a setembre, octubre, i mentre a veure si... S'ha apuntat el guià o no encara s'ha posat per aquí? No, si no ja s'ha de parlar, ja no s'ha de fer. Falta ordenar-ho. Si jo ho sé, que ho veurem, si van estar mirant, jo ho sé. Això ho veurem, lluit. És que falta la valoració. Això que tu dius de 28 em recorde, ja. I mentre, per això, a veure si podem arreplegar alguna ajuda per algun lloc o destinar això. Perquè, vamos, no faria falta, però va fer les feines sense ajuda, ja veus, no mos deixin gastar. Mentre, s'aprova. Sí, per unanimitat.